Hola, què tal? En aquest vídeo volem explicar-vos com anirà el proper curs 2020-2021. Segur que en teniu ganes. I que començarà el 14 de setembre. No cal dir que la Covid està aquí per quedar-se. Què farem des de l'escola? El que hem fet és recollir les recomanacions del Departament de Salut i del Ministeri i del d'ensenyament. I els que veu acabar el curs presencialment i heu fet les classes a l'estiu, doncs ja sabem com va la cosa. Si necessiteu saber més detalls de com hem resolt la crisi sanitària des del nostre centre, només cal anar a la pàgina web musicaria.cat i veure com ho fem nosaltres des de l'escola. En l'entrada del blog. Com actuar a l'escola? Ja deveu imaginar, a l'escola heu d'entrar amb la vostra mascareta. En cas de que no en porteu perquè us l'heu deixat, l'escola us en vendria una. Què heu de fer tot seguit quan entreu? Desinfectar les mans amb un gel hidroalcohòlic que tenim a l'entrada. Si algú va directe a la classe, també en trobarà a l'aula. En qualsevol cas, lo important és que has d'entrar amb les mans netes i és molt important. Les classes es faran sempre, sempre amb mascareta, amb unes puntualitzacions que seran les següents. Entre classe i classe es ventilarà l'aula durant 5 minuts màxim i a més es tirarà un espai desinfectant. Però cal que sapigueu que l'escola, a partir d'aquest curs, disposarà d'un sistema d'extracció forçada d'aire i de renovació d'aire de l'exterior, de manera que totes les aules comptaran amb aquest sistema de renovació d'aire, que és, segons tots els experts, l'eina més eficaç contra el Covid. Els alumnes de canvi d'instruments de vent en la classe podran treure-se la mascareta. És a dir, entren a l'escola amb mascareta i és en l'aula tancada en la que ja se'l podran treure per fer la classe. Malgrat això, tindran una mampara que separarà profe de l'alumne i una mampara que es desinfectarà entre alumne i alumne per garantitzar encara més les mesures de seguretat. Pel que fa als alumnes de camp, si volen fer la classe en micro, hauran de portar el seu micro de casa o no fer la classe en micròfon com es fa la majoria de vegades. Les classes grupals, com llenguatges musicals de tota mena, es faran amb mascareta i amb una distància entre alumnes, que seran les de les cadires que ja tindrem prèviament instal·lades, que són les que garanteixen la distància efectiva contra el Covid. True color show your app perpetual blues machine. Tell me why. Respecte de les classes del combo, com us dèiem, l'aula del combo té aquest sistema de ventilació forçada que fa que se substituïa tot l'aire de l'aula en molt pocs minuts. I com ja deia en Jordi, penseu que és el que diuen les autoritats sanitàries, que és el més important, una bona ventilació en els espais tancats. Això nosaltres us ho garantitzem en la major mesura del possible. Malgrat això, en les aules de combo, els alumnes portaran mascareta. Els alumnes de vent faran la classe darrere d'una mampara i els alumnes de cant faran servir el seu propi micro i segurament ho hagin de fer amb mascareta. Mantindrem els grups petits, màxim de 6-7 persones. Ja d'aquesta forma estem complint el que exigeix les autoritats sanitàries, que és que sempre siguin grups molt petits. Ja és l'habitual de fa 20 anys a la nostra escola, per tant no suposa cap gran canvi per nosaltres. Els profes desinfectaran entre alumne i alumne els instruments d'ús comú, com ho poden ser els pianos, o la bateria o qualsevol altre. En principi ja sabeu que heu de venir amb el vostre propi instrument. El més important de tot, si tens simptomatologia de Covid, no vinguis a classe. Si estàs pendent de fer una prova PCR, no vinguis a classe. I si estàs en quarantena, òbviament, no vindràs a classe.
No et preocupis que no perdràs les classes, que les classes les faràs online. Ens hauràs d'avisar amb prou temps, estarà unes 4 hores, perquè el profe et farà a la teva hora, en el teu dia, les classes des de l'escola. Es connectarà des d'aquí i tu faràs la classe des de casa, de forma que si has de guardar una quarantena o estàs amb la Covid, però estàs asimptomàtic i estàs bé, no perdràs la classe. Això es fa extensiu a qualsevol motiu per el qual tu no puguis venir a classe. Pugui ser perquè no et poden portar els pares, pugui ser perquè faci molt temps, que els trens no funcionin, és igual. Si veus que pots avisar amb prou temps i hi ha les eines necessàries, no perdràs la classe perquè la faràs online. I l'únic que necessitarem és saber-ho amb prou antelació perquè el profe es prepari perquè farà la classe des d'aquí, des de l'escola. Si una de les coses bones hi ha hagut en aquesta pandèmia és que hem explorat altres formes de fer classe, com la classe online a través de videoconferència. Us encoratgem a que sigueu molt escrupulós amb les mesures que ja de ben segur coneixeu en el vostre contacte amb les persones properes. És una situació excepcional, ni els més grans ens hi hem trobat mai, i per descomptat els més petits, que cap virus podrà impedir que seguim fent allò que més ens agrada, que és estudiar música i tocar amb els nostres companys. Sigueu, per tant, molt curosos per poder seguir gaudint de la música en viu, a la classe, amb el vostre professor, amb els vostres companys de combo de llenguatge musical, de classe compartida, de vosaltres, depèn. Recordeu que tenim la Sagrateria, físicament, el dia 31 d'agost, dilluns, i que enguany començarem el 14 de setembre, la primària i la secundària. O sigui que atents, perquè aquest any ens avancem una setmana al principi de curs. Ens veiem. Moltes gràcies a tots. Fins molt aviat. Remember every single keys to keep my mind away.